L'Escola de Música de Valldoreix ja va preparant el final de curs. És per això que ha organitzat un concert dels alumnes d'entre 7 a 12 anys que han interpretat les cançons d'un dels musicals més cèlebres dels últims anys. Les cançons de Gris han protagonitzat aquest concert en què els alumnes han cantat acompanyats d'alguns dels professors de l'escola i del grup de vent dels alumnes grans del centre. Aquest concert serveix per cloure el curs. Un concert que podríem dir que s'ha dividit en dues parts. Un concert amb el grup inicial de l'escola, és a dir, amb els alumnes que tenen entre 4 i 6 anys. Es tanca un curs i toca fer valoració. Tenint en compte les circumstàncies i l'actual conjuntura econòmica, la direcció de l'Escola de Música parla de valoració positiva. El curs ha anat bé. Hem introduït molts canvis en moltes coses d'organització, en coses pedagògiques. No hem d'oblidar que tenim la crisi també ens afecta com a escola i com a col·lectiu. Totes aquestes premisses, per això, em fan pensar que el curs ha estat bo. Ha estat bo perquè la feina dels professors i dels alumnes és bona i amb els concerts d'avui es veurà molt clarament. I, a més, el ritme d'inscripcions de cara al curs vinent, que ja ha començat i que el tancarem el mes de juny, està sent bo i, per tant, doncs, tot està bastant correcte. Assegura, a més, que el professorat no diu prou i vol seguir millorant de cara al curs que ve. L'Escola de Música del Lloc és una escola que és relativament jove, té 15 anys, està portada per un col·lectiu de professors també joves, amb molt d'empenta, dinàmics, que realment el que volen és innovar dintre el món de la música. Any rere any anem buscant noves formes d'entendre l'ensenyança musical. I llavors el que oferim una miqueta és un ensenyament global. A partir de l'instrument, del llenguatge musical i sobretot dels grups, doncs tenim un ensenyament que el que volem és introduir la música des del més petit de 4 anys fins a alumnes de ja 40, 50, 60 anys. I per tant una miqueta és una escola per tothom i on tothom tingui la seva cabuda.